Caldes ha posat en marxa aquest dimarts la quarta edició de la botiga d'art al Museu Termàlia de la Població, amb els treballs de 15 artistes de la Vila Termal i de les Rodalies. Una iniciativa que va sorgir amb l'objectiu d'oferir un espai fix on els artistes tinguessin l'oportunitat de vendre les seves peces i alhora d'oferir a la població l'oportunitat de comprar art a preus assequibles durant tot l'any. Intentem anar renovant l'obra edició rere edició. Entenem que en un any doncs, tothom que hagi passat ja per la botiga d'art doncs, ja ha pogut curiosejar les diferents propostes i d'aquesta manera doncs, donem una excusa més per tots aquells que ja han comprat doncs, que puguin tornar i tots aquells que ja han vingut doncs, puguin tornar-hi també, hagin comprat o no. D'aquesta manera doncs, creiem que és una manera molt amable, és una forma molt amable de dinamitzar l'espai del Museu Termàlia, l'entrada i recepció del Museu Termàlia, i fer això a la casa de Manolo Gay i a la casa de Picasso creiem que és un fet diferenciador pels mateixos artistes que tindran la seva obra exposada aquí durant un any. Els 15 artistes que són a la botiga presenten obres de disciplines molt diverses i d'una varietat de tècniques també molt diferents. Aquesta edició ha estat comissariada per l'artista multidisciplinar Glòria Jiménez. Sí que hi ha com a tècnica, podríem dir, doncs hi ha fotografia impresa sobre altres materials que no és paper fotogràfic, hi ha il·lustració, hi ha també doncs, pintura a l'oli, que penso que això també és bo, aquesta barreja de tècniques. Hi ha des de pintura a l'oli, hi ha un tipus doncs, de retrat més figuratiu, però també hi ha pintura abstracta, abstracta no figurativa. Bueno, hi ha una varietat important, hi ha fins i tot també escultura. Alguns dels artistes ja hi han estat en les edicions anteriors i d'altres debuten ara, com la Sara, que proposa fotografia social feta en blanc i negre. I bueno, una fotografia, més que fer una foto, és tu, la teva sensació, no? Perquè aquell dia escolleixes ensenyar aquesta foto i no vols ensenyar una altra foto, no? I bueno, és una visió de la infància i això seria, pues, seria la primera entrar cap a dintre, no? D'aquesta infància, d'aquesta bueno, relació. A banda d'artistes calderins hi ha els vallesans Lluís Estupinyan i Sara García, a més d'altres autors de Palau Solità i Plegamans, Barcelona, València i Lleida.